Dios. Era un sitio tranquilo, un lugar paradisíaco, donde podía relajarse cómodamente. És un fragment del curtmetratge Brutal Relax del director eivissenc Adrián Cardona, que avui s'ha projectat a Can Ventosa en una programació especial de Tots Sants. La idea de cuando se hicieron estos cortometrajes era básicamente divertirnos nosotros haciéndolos y que se divierta la gente viéndolos después. Están hechos para ver en ambientes divertidos, que la gente pueda gritar, que se pueda reír, que pueda insultar, que pueda escupir y que puedan hacer lo que les dé la gana. Estar hechos exclusivamente para con la diversión como pretexto. És un dels quatre curtmetratges fets per eivissencs que el públic ha pogut gaudir. Cardona signa també La última Navidad del Universo. Solo estamos nosotros y ellos. Héctor Escandell, per la seva banda, ha oferit Los Crímenes del Día de Todos los Santos i No Vida. No Vida és un curt que vaig fer pel Noto Film Festival de només 3 minuts, on bueno, la premissa era crear molt d'impacte en molt poc temps, per això ni siquiera dura 3 minuts, dura menys, i és com un pròleg d'una pel·lícula de zombis. El cinema de terror i la comèdia gore s'han donat avui la mà i han demostrat el bon estat de salut d'aquests gèneres a Eivissa.